Aquest era l'aspecte de la platja de la Marbella a l'hora oficial de la sortida del Garmin Barcelona Triatló. 60 minuts després, un cop la tempesta elèctrica ha cessat, els favorits ja estaven preparats per al tret de sortida. Els triatletes de la categoria Elite han recorregut la distància olímpica de la prova. Cesc Godoy ha estat el primer en nedar el quilòmetre i mig, seguit molt de prop per Mario Mola i Javier Gómez Noya, els grans favorits. Tenir el campió i el subcampió del món de triatló ajuda a l'objectiu principal de la ciutat, és que sigui la capital de l'esport i, a més, que l'esport ajudi al projecte de la marca de la nostra ciutat. Hem tingut un cartell de luxe. Godoy també ha estat el primer en completar els 40 quilòmetres en bicicleta, però finalment els 10 quilòmetres de curs a peu han servit perquè el medallista olímpic fos el primer en arribar a la meta. Barcelona és una ciutat que m'encanta, la que tinc moltíssims amics, y pues creo que es un gran lugar para terminar la temporada, ¿no? Una temporada que fue muy muy buena para mí en todos los sentidos y bueno, pues terminar aquí con una victoria en Barcelona es muy especial. En categoria femenina la guanyadora ha estat Anna Godoy, a qui el seu germà, tercer en la categoria masculina, esperava a la meta amb els braços oberts. Una sensació única, d'alegria, totes les emocions que s'adjunten i més el teu germà a veure que també ho pateix com tu i els dos plorant, és que ha sigut increïble, o sigui, no m'ho esperava per res i és el millor del món que pot passar. El Garmin Barcelona Triatló, però, és també una prova amb cabuda per esportistes amateurs, en total uns 4.800. Fa un parell d'anys em vaig començar a aficionar al triatló i bueno, crec que és una competició molt, molt bonica per fer. Pues mira, per mi l'acabar-la ja superbé i fer pues, tot el que pugui. Disfrutar i sobretot terminar-la. Ja són molts anys que vengo i bueno, este vengo acompañado i a veure què tal. Tots ells ajuden a que aquest sigui el triatló més popular de l'estat espanyol i el tercer d'Europa. El primer classificat és el Garmin Barcelona.